Avui sí que estic més al·lucinada que el marit Xalar amb aquella meravella de reloj. Perquè el convidat d'avui no és altre que el popular actor, líder d'audiència, Rowan Atkinson. Welcome to Sandra's interview i tal. My pleasure. Oy. Nice to be here. Ai, porfa. És que no em pensava que arribaria mai aquest dia, de poder entrevistar un personatge tan internacional i tan arxiconegut i poder fer aquesta entrevista, de veritat, eh? Estic superemocionada. Primera pregunta. Què significa per vostè que gent de tot el món, quan el veuen, li diuen... Nye, Baldric, nye. I didn't understand that. Jo no ho entenia. Perquè jo crec que era l'actor que va doblar la meva veu per la sèrie de l'Escurçó Negre. Va fer aquest soroll que tu has recordat tan bé i que jo mai havia escoltat abans. Per tant, per mi, quan jo ho sento, no tinc ni idea de què parleu. És... Nyic, no ho sé fer. I don't know. Guinyer, we might say. Potser és això. Guinyer. O... Nyer. O... O... Txic. Txic. Bé, així només som els únics que li podem fer aquesta pregunta. Arreu del món ningú li faria aquest so. Totalment, totalment. Aquesta pregunta i la meva resposta seran úniques per la Catalunya, per Catalunya. Bé, doncs si li sembla, parlem de dos personatges i de les dues sèries que han fet Rowan Atkinson popular a Catalunya. L'Escurçó Negre, com ella ha dit, The Black Adder, i Mr. Bean. Comencem per l'Escurçó Negre, que és un personatge despòtic, ambiciós, vanitós, una mica pollós, i que sempre va acompanyat del fastigós Baldric, i que tots dilluns recorren la història de la Gran Bretanya, molt a prop del poder, però sense arribar-hi. Calia arribar tan avall per explicar la història d'Anglaterra als britànics? Bé, tal com probablement vostè no sap, la versió de la història anglesa que es presenta a l'Escurçó Negre, et va bé, doncs és extraordinàriament poc acurada, imprecisa. No té cap relació amb la història anglesa, de fet, la qual cosa significa que va ser una mena de retorçament fet expressament de la història anglesa. I, per cert, vostè sap si la família reial britànica mira aquests episodis de la seva peculiar visió de la història d'Anglaterra? Se'l mira? Sí, em sembla que sí. I els agrada molt. Ai, quin morbo! Bé, ja que ens movem entre grans personatges que hem parlat, de la reina, de l'Escurçó Negre, ara a mi m'agradaria parlar també de Mr. Bean, que és un home que té unes reaccions primàries imprevisibles i que funciona amb una lògica que ni ha estudiat mai el doctor Corbella, per exemple. Bé, potser ell no el coneix. Bé, és com el psiquiatre de capçalera de Catalunya, no ho sé, és per dir-li. Bé, és igual, té una lògica molt, molt especial, no? I si no, digui-me si és gaire normal centrifugar un escarol o un enciam amb un mitjó. Per vostè és molt normal? La resposta a la teva pregunta és... No. No, no ho acostumo a fer, jo, en la meva vida privada, no. Però puc imaginar-me... Bé, de vegades hi estic a prop, eh? La manera com jo soluciono les coses. Però, bé, crec que hi ha una mica de Mr. Bean a tots nosaltres. De vegades dins de nosaltres, de vegades el veiem a fora, a l'autobús, per exemple, i crec que hi ha una mica de Mr. Bean a cada un de nosaltres i és un nen de 9 anys, bàsicament. Vull dir, és un nen de 9 anys. Si vull saber, per curiositat, com hauria pensat Mr. Bean en una situació concreta,
la cosa que faig és sempre el mateix, com ho faria un nano de 9 anys, com reaccionaria en una situació així. I és clar, la seva actitud amb les dones és molt estranya, perquè les mira com a figures maternes. És asexual. No és en absolut romàntic, en absolut. Però li agrada molt acompanyar-les i la companyia. És a dir, que les tracta com una mena de figures maternes i... Bé, tal com deia, em sembla que hi ha molt de Mr. Bean dins de nosaltres. Som sensibles, el suficientment sensibles com per eliminar-la una mica o amagar-la, aquesta part de la personalitat. Filla, quin gran discurs, està molt bé. Esclar, com que... Sí, està molt bé. Sí, semblo un professor de teatre, No, a la millor, el fet que Mr. Bean no parli, ara vostè es desfoga i explica tot això. Exacte, jo necessito recuperar el temps. Tanta estona callat. Bé, ja que acostem al Mr. Bean, vostè sap que en català Mr. Bean seria senyor Mongeta? Li pregunto per si... M'ho imagino. És que si és un cognom molt freqüent a la Gran Bretanya. Si hi ha moltes mongetes... Senyor Mongeta, o com ho hagis dit... No és molt comú a Anglaterra com a cognom. Però Mr. Bean no és desconegut. En realitat, de fet, Bean no és un nom molt comú, un cognom molt comú, però n'hi ha uns quants que es diuen Mr. Bean. És clar, jo he fet que les seves vides quedessin fetes un paper d'estrassa, perquè... Imagineu-vos, si ets un professor d'universitat o d'escola i et dius Mr. Bean, i tens una classe plena de nanos, i tots ells van veure Mr. Bean la nit anterior, i si ell s'assembla una mica a mi, aleshores el pobre té la vida com un paper d'estrassa, molt, molt. És a dir, rebo cartes constantment de persones que diuen: estimat senyor Atkinson, ha fet que la meva vida quedés feta pols. I esclar, he sentit professors que van haver d'abandonar la seva feina perquè ningú se'ls prenia seriosament. A mi, sap qui m'agrada molt, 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 molt? Aquell que Mr. Bean és a missa i s'adorm. I quan la gent es posa a cantar, i només se'n recorda de la lletra de l'estribillo, allò del... Aleluia! La vida no sé fer. Com ho fa, allò de cantar? Aleluia! Aleluia! Sí. Va ser el primer sketch que vam escriure de Mr. Bean, de fet, aquest, el de quedar-se a dormir a missa, i va ser un punt de partida. Era l'any 79, És a dir, 10 anys després va aparèixer a televisió. O sigui que hi ha hagut un buit molt gran entre quan vàrem concebre el personatge i els primers sketches i el primer programa de Mr. Bean a la televisió. Molts anys. Del 79? Va ser escrit per teatre, en realitat, Vostè, a més de Catalunya, jo sé que ara està fent una gira per Europa. Què és això, plaer, negocis o 50-50? Bé, en realitat estic aquí per negocis, o per feina, diguem-ho així, perquè és la primera vegada que hem llançat el vídeo dels programes del senyor Bean a Espanya. Però vaig venir a Espanya l'any passat per veure la Fórmula 1, el Gran Premi, a Jerez. Perquè el hobby més gran que tinc són els cotxes i les motos. I vaig anar a veure el meu equip favorit. Jo em pensava que diria que m'hi havia vingut a veure a mi, però bé, ja sé que és una il·lusió.
Però, clar, però mira, és igual, no importa. La propera vegada, la propera vegada, Lloll. Vindré especialment per veure't a tu, Sandra. Han sentit, eh? I aquests vídeos, ens pot explicar una mica com són, quants n'hi ha, aquests que ha vingut a promocionar? Well, would you like one? En vols un? En vols un? Jo no li he dit, però si vostè és tan generós, jo ho accepto. Sí. Soc una de les persones més generoses d'Anglaterra. I t'ho mostraré, t'ho demostraré. Ho porta aquí? Un. És per tu. Ai, porfa. Ve amb un regal així. Oh, I'd take another. Sí, sí, un altre, un altre. Oh, thank you very much. Take another. Un altre. Un altre. D'un altre color. Fixa't, d'un altre color, Sandra. Un altre. Sí, sisplau, per favor, accepta'l. Ai, porfa, porfa. Oh, thank you very much. Another, no? Another, another, no? No, no. No, no, no. Ai, porfa, sent... Oh, i vostè no es pot posar dins la bossa, no. I es regala, no. What, you want me to put it on my head? Yes. Vostè mateix a dins, no? No, que m'ha regalat 4 Mr. Beans. Oh, sí. Jo voldria l'autèntic. Ai, mira, que són meus? Que són meus? Ho costen. Bé, que costen calés, eh? Però tots 4 són per mi o els he de tornar? Ai. Yes. Els... Sí. No, és que no passi aquelles coses que després te'ls fan tornar quan acaben, no. Ja. Bueno, meus. Oh, I see. No, no, no. No, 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 no. No, they are for you. Són per tu, són per tu, de debò. Així es veuen bé? I can promise you that the price et prometo, Sandra, que el preu que et cobraré... Ah, és que m'ha... El preu que et cobraré serà molt raonable. A més de Mr. Bean, eh? Vostè ara està treballant en un personatge que és un policia molt seriós, yes. Molt seriós. Fa gràcia que l'autoritat... Per què fa gràcia que l'autoritat sigui tan austera i tan estricta? Well, yes, I mean, he's... Sí. He's quite a serious character, és molt seriós com a personatge, però és un programa divertit. Ell és un personatge divertit. És que si el poso aquí... No, pensava que el tapava. I llavors queda fatal, no? Així, que es veien els vídeos i vostè. Ui, si no em tapis, no. Que si no haurem de sortir per aquí, no. Potser podria ser un avantatge, no tapar-me la cara. Per què? Bé, ja m'entens. De què parlàvem, del policia? Ah, del policia aquest estricte. Sí, és... Té problemes seriosos, però els tracta d'una manera molt divertida. Esperem-ho. És un home divorciat de 40 anys, amb un fill de 16 anys, viu amb una dona... Saps que és policia, també, a la mateixa comissaria? I ha de solucionar els seus problemes a la feina, amb els problemes a casa... I és una cosa molt diferent. És més com l'escurçor negre, molt més que no pas com Mr. Bean, si he de dir la veritat. Però em sembla que és molt divertit, tot i que literalment només ho acabo d'acabar ara, eh? És a dir, literalment. És a dir, encara no ha passat per Anglaterra, es passarà a partir de 3 setmanes, 3 setmanes fa.